Acabo de parar i al moment ja rep satèl·lits. Al moment. Va de putíssima mare aquesta CPS. Quina canya. Realment estic a prop de casa, però cada cop que el digi que tinc a casa transmet aigua a 144.800, jo el rebo aquí perquè tinc desconnectat el e-gate. El tinc desconnectat. Aquí, al walkie, que també fa de e-gate, també posa les trames a internet. Però jo ho tinc desconnectat perquè vull veure les trames de ràdio quines s'entren i quines no. Ara ha entrat una trama, deu haver sigut Tibidabo i no l'he descodificat bé perquè l'antena està torta. Bueno, no passa res. Ara sí, ara ha entrat una, amb un seny. Bueno, van entrant trames, no està malament. Funciona molt bé aquest walkie. El que m'ha sorprès és el GPS. El engegues i al moment tens satèl·lits. És una borrada. Al moment, mira el Quim, en el moment tens satèl·lits. Tinc apagat, l'engego i veureu que de seguida agafa satèl·lits. Ja els sé els satèl·lits, és una passada. Bueno, una de les coses d'informació que val la pena és aquí a sobre té una etiqueta on posa el model de walkie-talkie, en aquest cas és de VHF, i el tipus SA 868S. A l'hora de programar, aquesta informació és molt important. La bateria porta una més grossa, em sembla que és la 17700, l'he demanada una. Jo la tinc que portar enganxada així amb gomes perquè se m'aguanti i funcioni mentre estic fent les proves al carrer. I ara el que tinc que aconseguir és una caixa per posar el walkie en condicions i no portar-lo d'aquesta manera. Però funciona molt bé, m'ha sorprès el bé que arriba a funcionar. El que estic intentant és veure si agafa una trama al Tibidabo, que el tinc just aquí al davant, carrer aquests arbres hi ha el Tibidabo. S'hauria de veure si repeteix alguna trama al Tibidabo. Això és el que m'agradaria, que jo amb aquesta maradeta arribés al Tibidabo, seria l'hòstia. Com podeu veure, està en potència alta. A veure, l'apreto manualment, està en potència alta aquí. Veieu? En tot quasi 2 watts, amb el top de 144, 5 watts. Quasi 2 watts, treu. Ara vaig a posar la potència baixa, a veure què. A veure què treu. Un pozo. L'ou, potència baixa. I aquí quan apreto em surt a la pantalla baixa. Però la potència segueix en alta. La mateixa, no varia. Li posis el que li posis, ell treu 2 watts. Està en càrrega artificial, Però bueno, treu 2 watts. Dintre els menús, vas aquí a Web Service, així puc entrar-hi, i et surt un codi QR, en el que es veu la IP i l'internet que està enganxat per accedir-hi directament. Està molt bé,